Sabeu que encara continuem en estat d'alerta? Doncs ni un pas enrere. L'Ajuntament de Vila-seca informa que, tot i que ja es pot sortir al carrer per fer esport o per acompanyar els vostres fills, encara continuem en estat d'alerta davant el coronavirus. Per això, us recomanem que, si heu de sortir al carrer amb els nens, renteu-vos bé les mans i poseu-vos mascareta, tot i que no és recomanable pels més petits. Penseu sempre en el número 1. Infants acompanyats d'un adult. Sortir un cop al dia durant una hora entre les 12 i les 7 de la tarda i a una distància d'1 quilòmetre de casa. És important mantenir la distància de 2 metres amb la gent i no allargar la trobada més de 10 minuts. I recordeu que els parcs públics estan oberts, però que no es pot fer ús del mobiliari infantil. I si has de sortir a fer esport? Doncs només podràs fer activitat física individualment i si surts a caminar, només ho podràs fer amb les persones que convius. És important mantenir la distància de 2 metres amb la gent i recordar les següents franges horàries. Esport individual a peu o en bicicleta de 6 a 10 del matí i de 20 a 23 hores. Persones de més de 70 anys i persones dependents de 10 a 12 del matí i de 19 a 20 hores. Saps, però, quina és la norma més important? Doncs que per la teva salut i per la salut dels altres sigues responsable. L'Ajuntament de Vila-seca a prop teu.